Bona nit, són les 10. El poble de Catalunya ha dit prou i proposa iniciar una nova etapa. El país va celebrar ahir la Diada Nacional més reivindicativa que va tenir com a colofó final una manifestació de més d'un milió i mig de persones a Barcelona per reclamar la independència. Desenes d'autobusos van sortir del Baix d'Empordà per participar en una jornada històrica que també va acollir altres actes tradicionals, com l'ofrena floral a la tomba del president Irla. Catalunya va començar una etapa ahir i en reprèn una altra avui, la del curs escolar. Desenes de nens i nenes han tornat a l'escola, una tornada que albira un curs complicat, marcat per l'augment de les ràtios a l'escola pública i les protestes contra les retallades que els sindicats ja han anunciat en una tardor que es preveu calenta. És la portada de l'informatiu Costa Brava d'aquest dimecres, un informatiu que obrim amb tots aquests temes. Comencem.